moció 6.2, que és la presentada... Bé, hem de dir que queden subsumits els debats de la 6.2 i la 6.8 en un sol debat i que aquesta moció, a petició dels grups, seria defensada per Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, la CUP i Esquerra Republicana. Com han quedat que s'ho reparteixen a l'explicació, l'exposició, la senyora Sentís i el senyor Puig, era? Ah, no, o la senyora Estrada. Val. Vale. Intentaré ser molt breu i si no, vosaltres mateixos em dieu que acabi. A veure, bàsicament el que demana aquesta moció és que l'Ajuntament de Tarragona, que el plenari aprovi declarar Tarragona com a municipi oposat al TTIP. Per què? Bàsicament perquè aquest tractat pretén tres coses: cooperació reguladora, liberalització de serveis i sotmetre qüestions controvertides a tribunals d'arbitratge internacional. I entenem que aquestes tres qüestions comporten tres amenaces. M'explico. Pel que fa a la cooperació reguladora, què vol dir? Vol dir que en un moment donat un producte originari dels Estats Units no haurà de complir la legislació europea per ser comercialitzat aquí. Això vol dir una rebaixa dels estàndards. Posaré un exemple concret, a veure, el pollastre. A les Estats Units és habitual que el pollastre, la producció de pollastre, després se submergeixi en clor, o sigui, en lleixiu, perquè està més blanc i perquè llavors també permet dissimular qualsevol contaminació que hagi patit el pollastre. Això aquí a la Unió Europea no es podria fer. No es podria fer, no es pot fer, no ho deixen fer. Amb aquest tractat i a partir de la cosa aquesta de la cooperació reguladora ens podrem trobar als supermercats doncs, pollastres que han passat per un bany de lleixiu. Evidentment, això comporta que els estàndards que nosaltres tenim pels productes es veuen rebaixats per un acord comercial. Segon tema, liberalització de serveis. Això dona entrada a les multinacionals nord-americanes en sectors que nosaltres en principi tenim blindats com a públics: aigua, educació, sanitat, amb tot el que això comporta. Tercer punt, la presència de tribunals privats arbitraris per resoldre qualsevol tipus de conflicte o qualsevol tipus de controvèrsia que hi hagi. Això implica que si una multinacional considera que un estat està vulnerant els seus interessos, poden prendre mesures judicials contra l'estat en qüestió, però això serà jutjat per un tribunal que de fet és un tribunal privat. Exemples d'això, perquè ens imaginem el que és. Això està passant. Està passant, per exemple, a Egipte. Hi ha una empresa francesa que es diu Veolia, que és una empresa que es dedica a la gestió de residus, que està implantada a Egipte. El govern egipci va aprovar, i em sembla molt bé que ho aprovés, pujar el salari mínim dels egipcis, cosa que en principi tots diríem, pues que bé, quina bona notícia. Què passa? Que la multinacional aquesta, la Veolia, va veure que, bueno, si pujava el salari mínim baixaven els seus beneficis i va portar l'estat egipci a un tribunal d'arbitratge d'aquest tipus sol·licitant una indemnització monetària per les pèrdues que aquesta decisió que legítimament va prendre el govern egipci l'ocasionava. Un altre exemple, Philip Morris, que és una multinacional del tabac. Philip Morris té una demanda ara mateix amb un tribunal d'aquests arbitrals als estats d'Austràlia i Uruguai. Per què? Perquè aquests estats, exercint les seves competències i la seva responsabilitat de vetllar per la salut pública dels seus ciutadans, van aprovar que els paquets de tabac posessin aquella foto tan lletja que hi ha el tabac mata o el tabac perjudica greument la salut. Philip Morris va entendre que això li anava malament. Anava bé per la salut dels ciutadans d'Uruguai i d'Austràlia, però anava malament pels interessos econòmics de Philip Morris. I per tant els va portar amb un tribunal internacional demanant una indemnització de 2.000 milions de dòlars. Ni més ni menys, vull dir, no m'ho estic inventant, això és real. No estic paranoica ni estic inventant coses que poden passar, estic explicant casos reals. Una companyia sueca que es diu Vattenfall té ara mateix també una demanda contra el govern alemany, alemany, que fins ara havia parlat, podíem dir, bueno, és Egipte, no, contra el govern alemany. Per què? Perquè el govern alemany va acordar una moratòria nuclear després del desastre de Fukushima. I aquesta companyia sueca entén que això perjudica els seus interessos econòmics i sol·licita una indemnització de 3.700 milions de dòlars. Només per això
pel que representa de pèrdua de sobirania dels estats i el fet que coses que els estats han de fer, que és preocupar-se per la salut, preocupar-se pel benestar de la seva població, ja no depengui de l'estat i ja no depengui de la sobirania nacional, sinó que passi a ser una cosa que es decideix en tribunals privats, que posen per davant els interessos econòmics de les multinacionals, que l'obligació dels estats a legislar i a cuidar els seus ciutadans, només per això ja en tindríem prou per oposar-nos al TTIP. Gràcies, senyora Santís. Té la paraula la senyora Laia Estrada com a coponent. Bé, TTIP, TTIP, TIP, segons com vulguem dir les sigles, són justament les sigles de l'acord transatlàntic de comerç i inversió, són les sigles en anglès, un acord comercial entre la Unió Europea i els Estats Units que vull recordar que s'ha estat treballant totalment en secret, amb opacitat, d'esquenes de la ciutadania, però rebent les ingerències dels grans lobbies empresarials. La moció que avui els presentem aquí, conjuntament als grups de la CUP, Iniciativa i Esquerra, a més, rep el suport de 23 entitats que vull esmentar especialment. Sindicat Coves, el grup de treball en defensa de la sanitat pública, deixa de ser una illa CGT, Endavant OSAN, l'Organització Juvenil Arran, l'Assemblea Feminista Cau de Llunes, el sindicat CPC, Estudiants dels Països Catalans, l'APA, l'IAC, CGT, Comissions Obreres, UGT, Unió de Pagesos del Camp, el Casal Popular Sageta de Foc, la plataforma CELNET, la Canonja 3, H2O, Entre Pobles, Podemos Círculo Torreforta, GPEC, la plataforma Catalunya Diu No al TTIP i dues que no estan aquí però que ens ha donat també el seu suport, que és la coordinadora d'ONGs i també la plataforma Cuidem la Platja Llarga. La moció que els presentem aquí, en definitiva, a banda de la els greus efectes que comportarà el que ha explicat la senyora Santís amb els tribunals d'arbitratge, que potser és una de les qüestions més perverses que impliquen aquest tractat de lliure comerç, nosaltres el que els demanem avui aquí és que donin el vistiplau per tal que Tarragona s'assumi a la llarga llista de municipis que rebutgen el TTIP. Una llarga llista que, a més, ha comptat amb un moviment europeu que ha estat capaç de recollir més de 3.200.000 de signatures amb una iniciativa ciutadana europea, la figura a nivell europeu que correspondria al que aquí són les ILPs, demanant la suspensió del procés de negociació del TTIP, però també el CETA i el TISA, que són altres tractats que van en la mateixa línia, perquè nosaltres aquí el que entenem és que no només es tracta de rebutjar el TTIP, sinó tots aquests tractats, tots aquests tractats que van en la mateixa línia de construir autèntiques autopistes en la carrera de les privatitzacions, en la carrera de l'acumulació astronòmica de beneficis per part de les grans multinacionals, desballestant totalment el sistema públic i deixant-nos desemparades dels drets més fonamentals. A Catalunya, a més, hi ha la campanya Catalunya No al TTIP, que aglutina més de 90 organitzacions, federacions o plataformes d'entitats que al seu torn apleguen un conjunt de més de 400 col·lectius, i només perquè vegin que, com deia la senyora Santís, que no és que estiguem paranoics, sinó que hi ha molta gent darrere d'aquesta lluita en contra del TTIP, només els volem citar alguns dels grans municipis catalans que ja s'han autoanomenat com a municipis lliures d'aquest tractat. Entre elles comptarien a Barcelona, Cornellà, El Prat, Lleida, Manresa, Sabadell, Santa Coloma de Gramenet o Terrassa, per dir-ne algunes dels municipis més grans, però també tenim municipis propers com són el Vendrell, Reus, Riudoms o Valls. Perquè nosaltres demanem avui al plenari que Tarragona s'assumi en aquesta llista de municipis que rebutgen aquest tractat de lliure comerç. Doncs en part, pel que ja ha comentat la senyora Santís, però en definitiva nosaltres, concretant què és el que denunciem d'aquest tractat, bàsicament és que estem davant d'una ofensiva en contra de la capacitat democràtica que tenim la ciutadania per tal de protegir-nos de les ànsies de seguir acumulant beneficis a costa de drets fonamentals per part de les grans multinacionals. La senyora Santís ha explicat diversos exemples del que comporten els tribunals d'arbitratge, els tribunals internacionals d'arbitratge.
però és que a més el TTIP comporta una anul·lació absoluta del poder legislatiu. Abans d'elaborar noves legislacions hi haurà organismes bilaterals dels governs dels Estats Units i de la Unió Europea juntament amb representants d'empreses que tindran l'oportunitat d'analitzar, entre cometes, prèviament els possibles impactes de les legislacions en els interessos dels seus negocis per tal de poder bloquejar abans que surtin aquestes legislacions. Una altra qüestió que és perversa, doncs, el fet que sobre la base del reconeixement mutu de les empreses transnacionals podran utilitzar les seves empreses subsidiàries a l'altre continent per tal d'aprofitar els avantatges en les diferències de regulació. Què comporta això? Doncs a la pràctica s'anul·laria totalment el dret de regular i a més es promocionaria el que és el dúmping desregulador. Un altre dels efectes, doncs ho comentava la senyora Santís també, el debilitament de les normes europees establertes pels serveis d'interès públic. Un atac inacceptable a clàusules socials i ambientals en la contractació pública, en la protecció de determinats sectors econòmics que són essencials o en la defensa de béns públics. En definitiva, nosaltres el que proposem amb aquesta moció, que esperem que prosperi, són 7 punts. El primer de tots, declarar Tarragona com a municipi oposat al Tractat Transatlàntic de Comerç i d'Inversions. El segon punt, instar el govern de l'Estat espanyol a mostrar formalment davant la Comissió Europea i el Consell el seu rebuig a l'actual text de l'acord. El tercer, instar el govern a enviar als grups parlamentaris els diferents esborranys negociats en cada ronda i a celebrar un ple monogràfic sobre el contingut de l'acord. El quart punt seria traslladar aquests acords al Ministeri d'Afers Exteriors de la Comissió Europea i als grups parlamentaris del Parlament Europeu, del Congrés i el Senat espanyols. El cinquè punt, declarar béns públics no susceptibles de negociació de cap tractat d'inversió ni de transacció mercantil als serveis educatius, als serveis de salut, als serveis socials i els béns de primera necessitat com són l'aigua i altres fonts d'energia. En sisè punt, sol·licitar la suspensió de les negociacions del TTIP i dels altres acords com el CETA o el TISA. I per últim, comprometre'ns a promoure informació i a realitzar un debat públic entre la ciutadania a la nostra ciutat sobre l'impacte que podrien comportar aquests tractats al nostre municipi. Gràcies. Gràcies. Demano als senyors ponents d'aquestes i les següents mocions que siguin breus, perquè hem fet un càlcul amb el senyor secretari i acabarem cap a 4:45 de la tarda, interrompidament. Per tant, intentem sintetitzar al màxim les nostres intervencions. Senyor Puig, té la paraula. Bé, gràcies. Nosaltres no ens oposem en si als acords comercials. Com deia Adam Smith, el comerç és una oportunitat per la riquesa de les nacions. Dependrà de les condicions en què s'estableixin els acords. En el cas que ens toca del TTIP, ni en fons ni en forma podem sostenir que hi hagi un previsible enriquiment de les nacions, com a mínim de la nostra. Més aviat al contrari, un impacte important pel que fa a la polarització social i a les desigualtats. Aquest acord que està negociant-se de manera opaca i secreta, pel que sabem, implicarà amb bastanta probabilitat una rebaixa de les normatives protectores dels drets en diversos aspectes de les nostres vides, com són la salut, el treball, l'alimentació, etc. I, per tant, aquesta desprotecció de la ciutadania o dels consumidors o dels treballadors doncs implica això, doncs, una profunda desregulació i una desprotecció dels nostres drets. No? La lògica liberal, neoliberal, en el sentit radical i en estat pur, molt en la línia del posicionament polític del Partit Popular, que és un partit que governa aquesta casa. Bueno, això de neoliberal depèn de com ho agafem, perquè això de l'eficiència com a paradigma màxim de la reducció de l'Estat i de l'administració ho apliquen en determinats casos. Normalment ho apliquen pels altres, no s'ho apliquen a si mateixos, i aquest és un problema greu, perquè l'altre seria una posició coherent i més o menys respectable, però no és el cas. I no ho dic pels casos de corrupció que afecten al partit, ni tampoc ho dic perquè algunes de les entitats que ja estan associades són molt subvencionades amb diner públic, i per tant això és una flagrant contradicció. Ho dic perquè l'entrada al govern del Partit Popular de la ciutat, aquest pacte de dretes, el primer que implica ja és un increment de 200.000 euros aproximadament en increments salarials,
pel concepte dels assessors. Un ajuntament que fa un mes tenia 9 regidors i governava la ciutat sense assessors de govern, ara en té 14 i necessita 5 assessors més. Quantes mans? Això és el contrari de l'eficiència. En tot cas, torno al tema, era una crítica al neoliberalisme teòric i no practicant. En qualsevol cas, dos dels temes que ens preocupen més del TTIP, a banda d'aquest neoliberalisme que afecta l'Estat, afecta les regulacions internacionals i afecta la ciutat, són el Tribunal Internacional d'Arbitratge, que és un atropellament a la sobirania de les nacions, perquè dirimirà les controvèrsies patant-se el que seria els marcs legislatius de cada un dels països, i el Consell de Cooperació Regulatòria, perquè serà un mecanisme de censura prèvia del que es pot o no es pot legislar en les més àmplies matèries, doncs, que deia, salut, vida, treball, etc. Per això ens hi oposem. Gràcies. En fase de debat, algun portaveu vol intervenir més? Sí, el senyor Rubén Viñoles té la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres votarem en contra. Nosaltres el primer que veiem és que no sabem del cert de quins termes està parlant en aquest TTIP. Aquest és el problema, en la seva pròpia exposició de motius es parla de que són negociacions secretes o que encara no sap, no? A mi també em preocupa que pugui tindre algun tipus d'incidència negativa tant aquí o a la resta del món, per exemple a Sud-amèrica, és un tema que m'agrada escoltar respecte al TTIP i sentir experts de la universitat, per exemple era d'Equador en aquest sentit, i deia que tampoc ells tenien clar que fos negatiu per ells. Llavors, clar, si els que en principi podrien estar també molt afectats no tenen clar si serà negatiu, perquè no oblidem, no sabem del cert quin és el contingut d'aquest tractat, nosaltres el que veiem és que és una oportunitat també, estarem atents i vigilants respecte al contingut del mateix, però no podem votar a priori, perquè seria per nosaltres tindre un prejudici, votar a favor de, o en aquest cas en contra del TTIP, no? Per això el nostre vot respecte a aquesta moció serà contrari. Gràcies. Passaríem a votació, doncs, aquesta moció, entenent que s'ha fet el debat conjunt de la 6 i la 8, perdó, de la 2 i la 8, i que les votaríem conjuntament també. Senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Abstenció. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Abstenció. Per tant, no, tenim un empat. 7 vots a favor, 7 vots en contra i 11 abstencions. Doncs la presidència no exerceix el vot de qualitat. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot que no hagin intervingut en fase de debat, com a ponents tenen dret, sí, no es preocupin. Senyora Santís, té la paraula. Molt, molt, molt breu i amb molt de carinyo, senyor Viñuales. Precisament, no saber res sobre el que s'està negociant és el problema. Un dels principals problemes d'aquest tractat és que s'està negociant amb tanta opacitat que els documents estan classificats com a secret i fins i tot els eurodiputats tenen molt limitat l'accés als documents. I ja només per això ens hauria de fer sospitar molt, a banda dels pronunciaments d'experts, etcètera, etcètera, etcètera. En aquest sentit que consti que tampoc és una cosa d'Europa contra els Estats Units, que també als Estats Units hi ha moltes veus que alerten sobre aquest tractat, entre altres, per exemple, un senyor com el Bernie Sanders. Gràcies. La senyora Estrada té la paraula. Gràcies, alcalde. Bé, només puntualitzar, la 6.8 i la 6.2 són la mateixa, les hem unificat, no és que les votem conjuntes, sinó que són una mateixa. Sí, sí, la votació és conjunta. D'acord. Sí, sí, sí. Senyor Viñuales, també molt de carinyo, hi ha coses que les sabem del cert perquè s'han filtrat
S'ha filtrat informació gràcies a, doncs, a persones que han pogut tenir a aquest accés, i hi ha qüestions que les sabem del cert. Els tribunals d'arbitratge és una certesa que tenim. Igual de cert, igual que tenim la certesa dels efectes d'aquests tribunals d'arbitratge. Només per lo que impliquen aquests tribunals d'arbitratge, amb aquestes sancions milionàries que s'apliquen pel fet que una empresa consideri que la legislació d'un estat atempta contra els seus guanys, els seus beneficis, només per això ja els demanaríem que s'abstinguessin en la segona votació, o demanaríem al grup dels socialistes que votessin a favor de declarar a Tarragona lliure del TTIP, només per aquesta certesa. Moltes gràcies. Senyor Puig, té la paraula. Gràcies, aquí. Vaig jo primer? Simplement dir que... Sí? És que com a ponents, sí, sí, sí. Com que és una ponència conjunta, intervenen com a ponents, per això, malgrat haver intervingut en fase de debat, tenen la paraula. Sí. Senyor Puig, té la paraula. Simplement dir que lamentem que el Partit Socialista s'hagi abstingut, atès el fet que poblacions governades amb els socialistes, com són Terrassa, Santa Coloma o Lleida, han votat a favor. Com més marquem la diferència. Després li explico, no es preocupi. Senyor Albert Tavelló, ara sí té la paraula. Molt bé, moltíssimes gràcies. Bé, jo senzillament el que volia manifestar des del nostre grup municipal és que no entrarem en discussió d'aquest tractat, perquè llavors se m'acusaria que sóc un neoliberal i aquestes coses que us queden tan bé, no? Però és que nosaltres flipem una mica, la veritat, eh? És que no en tenim poca de feina aquí a la ciutat de Tarragona, que ens dediquem a solucionar els tractats internacionals, eh? Poca broma, eh? Tenim un nivell que no vegis, eh? És que això és un plenari d'alto nivell. Jo, quan la senyora Santís ens parla dels salaris dels egipcis, de les indemnitzacions multimilionàries entre les companyies multinacionals, que si la Philip Morris, que si els pollastres americans que submergeixen en lleixiu, com si aquí a Tarragona no tinguessin pollastres, però pollastres no en lleixiu, amb àcid sulfúric els tenim aquí a Tarragona. Escolti'm, llavors, la veritat, sisplau, una miqueta, jo respecto totalment i entenc que aquest plenari, en mesura, és una fira de vanitats que s'han d'explicar segons quines coses i segons quins temes. I ho respecto, eh? No, però m'agradaria ser, personalment, tinc una configuració més pràctica i quan veig això, doncs la veritat és que em sorprèn una mica. Senzillament volia fer aquest apunt, eh? Moltes gràcies. Sense que serveixi de president, estic quasi absolutament d'acord. No diré allò d'amb tot el carinyo, perquè ja s'ha dit prou, però... El senyor Alejandro Fernández té la paraula. Moltíssimes gràcies. Jo també estic d'acord amb el que diu el senyor Avelló. L'únic que se li gira feina aquest matí. Ho passarà malament, aquest matí llarg que tindrem. És veritat que aquest acord hi ha coses serrells que encara estan per definir, però jo crec que és tot el contrari del que s'ha explicat aquí amb tot aquest reguitzell d'exemples. Crec que aquests acords són els que fan progressar el món. I crec que, bé, a mi no em fa cap tipus de vergonya que em diguin neoliberal, perquè ho soc, i per tant, com que no tinc cap tipus de complexa, doncs ho dic, soc de dreta, soc neoliberal. I per tant, ara, dir que aquest acord és neoliberal i de dretes té bastants matisos, és capitalista, sí, però neoliberal, el gran líder espiritual, comunicatiu i que està defensant aquest pacte és Pierre Moscovici, que és socialista, la socialdemocràcia europea moderada, que és la que mana, la que governa, la que té el recolzament de la gent a les urnes, l'està recolzant. I per tant, no deu ser tan neoliberal. Deia Moscovici l'altre dia al seu Twitter, el TTIP és una oportunitat d'exportació formidable per a les empreses europees. Jo crec que en un país com el nostre, que si està sortint endavant és precisament per l'exportació, crec que és una bona oportunitat. I celebro que aquesta moció no s'hagi aprovat també per una cosa, perquè al final això de les mocions sembla que hi hagi una vida real, i ho dic sobretot per una part de l'esquerra moderada, que quan governa ha de prendre decisions serioses, i després quan s'ha de pronunciar simbòlicament doncs sembla que viu en el cel, no? I a l'etèrea atmosfera de les idees, i la vida és molt més complicada, i per tant ja és bo que aquest Ajuntament no aprovi mocions com aquestes. Gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyora Begoña Floria. Sí, també amb molt de carinyo.
El Partit Socialista, senyor Puig, té debats interns, decideix coses i, per tant, se posiciona abstenint-se. I no li agrada donar lliçons. I li agrairia moltíssim que no ens doni lliçons sobre què hem de fer i què no, que vostès estan, de veritat, a cada ple ens volen donar lliçons sobre el posicionament del grup socialista. Jo no m'hi poso amb els seus posicionaments. Puc discutir-los políticament, però procuro no dir què ha de dir Esquerra, perquè dir què ha de dir Esquerra seria voler manar en l'altre. I això va contra la democràcia. Cadascú té els seus legítims posicionaments. En tot cas, sí que li agrairia, ja que hem parlat de neoliberalisme, assessors i no sé què, que potser aquesta coherència que vostè demana al Partit Socialista incorrectament també se l'apliqui vostè renunciant als assessors, ja que està en contra, no? Vull dir, jo li diria. Per tant, si hem de parlar de tot i barrejar tot, ho farem tots. Doncs gràcies. Miri, li explico l'extensió meva personal i ja que s'hi ha referit abans. Jo vaig portar durant 3 anys i mig la política internacional del meu partit, del PSC, i vaig assistir a moltes reunions aquí, a Barcelona, a Madrid i a Brussel·les, no sobre aquest tema, sobre el dèficit exportador de molts països, també Catalunya i Espanya, Itàlia, excepte Alemanya. Per tant, aquest és un desideràtum, aquest és un desig, exportar més i millor per equilibrar les nostres economies. S'ha produït ja un gran acord pacífic, a l'oceà pacífic, brutal, que comporta un bloc econòmic enorme que desequilibra els fluxos d'exportacions i importacions en el món. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo soc partidari que hi hagi un tractat. Ara bé, des del punt de vista de com aquest tractat es concreta, és a dir, si nosaltres hem de renunciar a drets socials, si nosaltres hem de renunciar a drets laborals, si nosaltres hem de renunciar a determinats posicionaments, per mi no serà un bon tractat, ni per mi, ni per el PSC, ni per el Partit Socialista. Pel que em diuen, vostès saben que fa més de 2 anys que està aquest tractat en negociació, i les dificultats és perquè des d'Europa justament s'està dient això. No podem liberalitzar el comerç i competir amb unes càrregues socials que tenim els europeus i sense càrregues socials majoritàriament com els americans. I si hem de renunciar a aquestes càrregues socials, probablement posa en crisi un model exportador-importador. Per tant, és per aquí per on ve el dubte. No és per la necessitat d'establir un tractat de lliure comerç, entre cometes, que no seria exactament així. I per tant, com que això s'està negociant i s'està negociant aferrissadament, i efectivament hi ha lobbies que pressionen, hi ha partits que pressionen, partits d'esquerres i partits progressistes que pressionen, i en aquest moment no s'està ni a prop ni lluny d'un acord. Hi ha molts nervis, Estats Units ha prioritzat el Tractat del Pacífic justament per pressionar sobre el TTIP, i el que, perdoni senyor Balló, ja sé que, però havia d'explicar la nostra extensió, i tinc dubtes reals de que el balanç exportador-importador sigui suficient com per justificar el TTIP, i el tenim. I el tenim com a partit. I el tenim com a partits europeus. I és veritat que el senyor Moscovici és un ferm defensor. Probablement té més informació que nosaltres. I és per això que ens hem abstingut, perquè tenim dubtes més que raonables de que aquest TTIP finalment pugui ser bo o dolent. Segurament, jo crec que a Europa una de les coses que ha de fer és no renunciar al seu estat del benestar i als seus drets socials, laborals, culturals, etcètera.